sol dematí. S'alcen i reguen, s'alcen i reguen, les nenes maques al dematí. S'alcen i reguen el seu jardí. Swish, swish, swish. Swish, swish, swish. Caga't a la gorra, Bartomeu, caga't a la gorra, fe de Déu, caga't a la gorra, que tot el que cagui serà teu. Caga't a la gorra, Bartomeu, caga't a la gorra, fe de Déu, caga't a la gorra, que tot el que cagui serà teu. Hola, Gínjol! Hola, Margarida! Que no has sortit amb el ramat avui? No, ha volgut treure el teu pare. Ai, has sortit amb el crostó? No, ha volgut anar-hi ell tot sol. La veritat és que últimament el meu pare fa coses una mica estranyes. Sí que ha canviat, sí, però les coses no li havien anat mai tan bé com ara. Té els millors caps de bestiar d'aquí al voltant. Quan hi ha sequera i els altres perden bona part de la collita, ell té una bona anyada. De totes maneres, me n'alegro que li vagin bé les coses. Ai, escolta, Gínjol. Tu li has dit alguna cosa al pare d'allò nostre? Bé, l'altre dia li vaig mig insinuar que tu i jo ens apreciàvem força. I què et va dir? Ui, es va posar més ferotge que un llop. Em pensava que m'estovaria. Em va dir que em cuidés de la meva feina i que no desvariegés més. Temps enrere, el meu pare mai t'hauria fet una resposta així. Per això dic que ha canviat. Se'l nota diferent. S'ha tornat avariciós, només pensa en com aconseguir més diners, encara que sigui trepitjant els altres. Doncs ja ho veus, Margarida. Ho tenim magre. Tu ets la pubilla de Ventallola. I jo sembla que sigui massa poca cosa per tu. Doncs jo no penso fer cabal del que digui el meu pare. Si convé, fugirem tu i jo junts d'aquí, Gínjol. No fem res del que puguem penedir-nos, Margarida. El teu pare s'ha tornat superbiós, perquè totes li ponen. Doncs si ponen, que ponguin. Però jo no estic dolç. Si ve la Sisca, digueu-li, no sé, dieu-li que no m'heu vist. Pobre Crostó, se'n veu un bull. La Sisca no el deixa de petja. O fa una temporada que la meva germana s'ha encapritxat d'ell. I ja saps com és la Sisca, que quan apunta la banya... Vaja, que em planyo, pobre Crostó. Ai, de totes maneres, qui sap si no em pot sortir una bona parella? Oh, en dubto molt. En Crostó no és dels que es deixen lligar fàcilment. Ell dona-li llibertat i bona teca. Ah, la meva germana és molt bona cuidera. Vés a saber si no l'agafarà per aquí. Ui! Margarida! Margarida! Que veig el Crostó per aquí. No, fa estona que no el veig. No, jo... Que no arriba a ser d'esquerp, aquest xicot, Li he demanat que m'acompanyés a les cases. Ja, Giraco. Ha dit que aquest assumpte dels ous no el remenava. Però a mi m'ha semblat que venia per aquí. Ai, però si és que deixa-la estar tranquil·la, el Crostó. T'arribarà a agafar quimera. Això si no ho ha fet ja. I qui mal hi ha en voler companyia? A més, és que jo en Crostó el trobo tan escaigut. Té un no sé què, que potser no sabré mai què és, però el qui de saber el què és preguntar-se el per què per saber el sí. Mare de Déu, quin embolic. És que jo al costat d'en Crostó m'hi trobo com un pollet al costat de la lloca. Com una lloca al costat del gall. Com un gall al galliner. Com
com una galeta quan la remulla se n'olvida. Sí, ell sí que et deixarà anar una bona galeta si la t'avales gaire. És que no comparteix amb tu la teva passió. Oh, tampoc em dóna oportunitat de demostrar-li. Mira que jo li dic que puc ser més dolça que el sucre i ell em diu que no vol ser diabètic. I jo li dic que sóc més pura que l'aigua de la font gran. Ell em diu que sóc una porada i que em falta una bona cargolada. Però algun dia m'haurà d'escoltar. La perfídia mata la caça. Bé, vaig a buscar els ous al niu de les gallines. I mitges celles, que sempre tenen el gall al seu costat. Verge Santa, que n'és de celebrar d'aquesta meva germana. Mare de Déu. Ella, el que té al cor, ho té a la boca. Però els seus capricis, així com li venen, li marxen. Sí. No trigarà gaire a desentendre's d'en Crostó. Veig que la coneixes bé, la Sisca. Ai, no sé què. Ja ha marxat el perill? De moment! Pots anar calçant. És que aquesta noia és més enganxosa que la poda del pet d'un marrà. I tu no estàs per brocs, oi, Crostó? És que no sé què ha vist amb mi. Que si anem al paller que t'ajuda a portar palla. Que si anem al bosc que t'ajuda a portar brostes. Que si vull ajudar-la a anar a fer els llits. Que es cuidi de la cuina, que això almenys ho fa una mica bé, tu. Explica'n a mi. I és què, Crostó? T'agraden els cuinats de la Sisca, oi? A la cuina ets tu, que li vas al darrere perquè et faci aquell o altre guisat, Això a ella no li passa desapercebut. Noi, la teca és la teca. I ella cuina bé la consagrada. Però ara me'ls vol fer pagar els seus guisats. I jo no em vull deixar pescar, com t'han pescat a tu. Encara que això l'hagi de pagar amb el meu estómac. Mireu. Ara ve el fra Joanic. En casos com el meu, voldria més ser frare. Almenys amb ells no els empaiten les dones. Home, però fan gots de castedat i també de poca teca. I això no t'agradaria gaire. La teva germana, el vot me l'ha fet de càstig a mi. I parlant de vots, el fra Joanic de menjar no menja gaire. Ara, el mam, tela! Calla, que et sortirà, que ja arriba, Tot el dia, vinga! Sigueu sempre amb Déu i mai us esgarrieu. Que porta la pitufa! Benvingut, fra Joanic. Ja veniu de fer la col·lecta. Sí, mares de vida, sí. Aquest matí he passat per la guixa. I ara a la tarda per Sant Eulària. Sempre hi arreplego alguna cosota. Conto ja. Què, fra Joanic? No deveu pas estar dejú? No, això sí que no. Els de Camp 29 m'han donat un bon plat d'escudella. Una mica carregada de sagí. Però la fortuna del sagí m'ha passat amb un pernil ranci que guarden per mi que ha de fer 4 o 5 anys. Una mica estirganyós, sí. Però jo encara tinc bon de tant. I no deveu pas haver fet pret seca. Oh, això sí que no.
El vi sí que me'l donen bo. I jo el sé apreciar. Perquè vos no heu trobat mai pegues al vi. Bo. I si n'hi trobo, encara millor. Vol dir que el bot està ben cuidat. De totes maneres, el vi és la sang de Jesucrist. I un home de l'església mai el pot rebutjar. Diríem que el vi us té lligat amb el vostre compromís. Va, deixeu-vos de ximpleries. Voleu berenar una miqueta abans de pujar cap a Sant Sebastià? No t'ho rebutjaré pas, noia. I així de pas també saludaré el teu pare, en Bernat. Ai, doncs en aquests moments no hi és. Ha volgut sortir sol amb el ramat avui. I és tard enllà i encara no ha tornat. No crec que trigui. I què, fra Joanic? Com se'ls presenta el Nadal allà dalt a Sant Sebastià? La nit del naixement del Senyor la celebrem amb gran solemnitat. Encara que només som 3 frares, lluem el Senyor sense estar-nos en de res. Sant Sebastià ja no és el que era, com quan s'hi reunien els patriotes biguetans. Tens raó. A nosaltres, ara, ens hi deixa viure l'actual Senyor, perquè som 3 frares que no encaixem gaire a les diverses ordres. I ja us ho diré, som una miqueta les ovelles negres del clergat. Esteu així, com si diguéssim, desterrats. Més o menys. Però mai hem faltat el respecte a l'església. Ara deu arribar el pare. Fra Joanic, i què menjareu per sopar aquesta nit de Nadal? Bé, nosaltres hem fet vot d'abstinència, com feu Jesucrist. Sí, bueno, però avui... Bueno, avui, aquesta nit... Mira, els de la Riera de la Guixa, l'altre dia ens va pujar un cabó. I els de la Casa Vella, avui m'han donat 2 conills morts i escorxats. I en pasti, un pa de 10 lliures. El vi ens l'ha donat d'un senyor. Un pot de 20 litres. I per postres, unes figues de les Soleies que són dolces com la mel. I un licor també fet d'aquestes mateixes figues. És que la nit del naixement del Senyor és un cop a l'any i ens omple de joia. De joia i d'alguna cosa més. Si això és de juni, què mengeu el dia que feu un bon àpat? El Senyor és el nostre pastor. Nosaltres, les seves ovelles. Per ell no ens fa res de castigar el cos amb un fort empatx. Ell també va patir per nosaltres. Però no d'aquesta manera, ja li hauria agradat ja de patir així. Què passa? Hi ha alguna assemblea avui aquí o què? Hola, pare. Com és que has sortit tu sol amb el ramat avui? Mira, m'ha vingut de gust, així és tirar les cames. Bé, però tu sol? Què et penses? Que no puc! Encara sóc fort, jo! Home, Bernat, ens hem de cuidar, que ja ens fem grans i el jovent va més lleuger. Miri, Joanic,
Ja sé que moltes vegades veieu les coses dobles, però no crec pas que veieu com s'ha de portar una masia. Pare, no li parleu així al fra Joanic. Té raó amb el que ha dit. Doncs mira, potser una mica, perquè avui, anant amb el ramat, allà a l'altura del gord dels nitons, se m'han esgarriat 3 ovelles. Han baixat cap al gord i s'han entaforat per aquelles baumes. Com que anava sol i per no deixar el ramat, no he pogut baixar a buscar-les. Tu, i allà s'han quedat. I veus, és el que et dic. Si haguéssiu set dos, això no t'hagués passat. Es deuen haver ofegat, allò és un lloc molt ferèstec. No, no ho conto. Deuen haver quedat amorrellades per aquelles baumes. Per això vull que tu, Gínjol i tu, Crostó, les aneu a buscar. Ai, però pare, aviat es farà fosc. I allò de nit fa basarda. Que hi vagin demà al matí a primera hora. Si les ovelles són vives no conto que es moguin. I els llops què? Que et penses que si se les troben, se contentaran només en mirar-les? El teu pare té raó, Margarida. Val més que hi anem ara, encara hi ha claror. Però si us heu de ficar per l'escanyall d'aquelles baumes, allò la foscor fa faradat. A més, avui som nit de Nadal i hem d'anar a missa del Gall. Per anar a missa del Gall, ja tindràs qui t'acompanyi, Margarita. Avui a sopar ve en Galderic, el fadistern del castell. Ell us acompanyarà, a tu i a la Sisca. No, jo vull anar-hi amb en Gínjol. A mi en Galderic no em cau bé. Tu hi aniràs amb qui jo et digui. En Galderic està interessat en tu, i és de casa bona. No podem deixar passar aquesta ocasió. Ai, pare, com t'has tornat? Només penses en els diners? Home, Bernat, no siguis així. No lliguis la noia contra els seus sentiments. Vostè no s'hi fiqui, fra Joanic. Ja em cuido jo de la meva família. El que farem, vos i jo ara, és anar a berenar una mica i a fer un bon traguet del vi de sota la bota, de la bota de sota l'escala. Ara estic amb tu. Quan bec d'aquell vi, sento cantar els àngels. Amo Bernat! I si allà al Gorg... Com li diré? I si allà al Gorg surten els nitons? Es diuen coses terribles dels nitons. No ens hi feu anar de fosc, home. Que jo tinc una mica de por, una mica només, Una mica de por. Va, deixa ximpleries. Això només són llegendes. El fra Joanic hi passa tot sovint per allà davant de fosc. Fra Joanic, dieu-li amb aquest bon home. Heu vist mai cap nitó? La veritat és que no. Ni me n'adoro quan passo per allà. Quan vos passeu per allà, aneu sempre carregat amb la pitufa i no sabeu ni on sou. Va, anem-hi, Crostó, que aviat es farà fosc i ja ens hem retardat prou. I llavors, pare, he vist passar la Margarida plorant. La teva germana, que és un xicleu-me. Home, amo Bernat, no digueu això. La Margarida és una noia molt eixerida. Ja sé per on vas, tu, ja. Vinga, Sisca, que ens faràs una mica de berenar, a mi i al fra Joanic, perquè pugui pujar cap a Sant Sebastià amb una bona empenta. Això. Berenar i un bon traguet. Pare, que berenaran en Crostó i en Gínjol? No, ells han d'anar a buscar unes ovelles que s'han quedat enrere. Ah, ja hi anirem en Crostó i jo. No cal, no. Si s'ha d'anar ja anem jo i Gínjol. Va, deixeu-se de brocs i aneu-hi. Fra Joanic, anem a omplir el budell buit. Això, anem a omplir el budell, que els meus són més buits que una església el dia de Carnestoltes. La pugi. Si no trobar les ovelles, ja us ajudaré jo a buscar-les. Ni el compto ja. La pugi aquest no sabrà ni com es diu. Ai,
era per xipar. Ma què em dius que tinc al coll? No crec que tingui ganes de sopar, jo. Això, si és que tornem... No siguis tan poruc, home. I per què no hauríem de tornar? Encara t'ho hauré d'explicar. M'has sentit a dir la gent gran que quan es fa fosc surten els nitons, negres i banyuts, i s'emporta la gent cap a dintre. Però això són llegendes. I les llegendes sempre són exagerades. Doncs l'altre dia va passar per aquí mossèn Cinto Verdaguer, de Fogueroles, interessat en tot això del gord dels nitons. Li vaig explicar tot el que sabia i s'ho va anar apuntant tot en una llibreta. És home de cultura i no em va pas dir que no s'ho creia. Ai, ja saps que aquest noi en Cinto és molt estudiós i li agrada apuntar-s'ho tot. Vinga, anem-hi, home, que ja s'ha fet prou tard. Va, anem, i que sigui el que Déu vulgui. No, Gínjol. Ja no entro. Això és més fosc que la gola del llop. Va, entrem, que les ovelles no poden ser lluny. Doncs si no són lluny, cridem-les. Potser així ens sortiran. Ovelletes! Maques! Sortiu! Calla, gamarús, que cridant així encara les espantaràs més. Entrem una mica endintre, a veure si les veiem. Hauríem de ser mussols per veure-hi en aquesta foscor. I no és que no ho siguem, no de mussols. Perquè a aquestes hores hi entrar aquí dintre mussols i dels grossos. Va, que gemeguis més i som-hi. Vinga, endavant. Ai! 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 No, si és que no. No, si és que no vull fer jo això. No, si és que no, que si et veu el teu pare, no, si és que... No. On soc? Què m'ha passat? Déu dels cels! Estic lligat! Ja ho deia jo, que no entréssim aquí dintre! I en Gínjol? On és en Gínjol? Gínjol! Vine! Vine, Gínjol! On ets, Gínjol? Gínjol! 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 Què passa? Què tens? Què són aquests crits? Ostres! Que em fot un mal al cap, no cridis més! M'han fotut un truc ben fort! I jo què? Tinc un bony al cap que sembla les costes males. No em trobo gens bé!
Estem lligats. Això vol dir que per aquí corre algú més. Els nitons! Els nitons! I jo corren els nitons! Jo ja t'ho havia dit, i burros de nosaltres ens hem ficat al seu cau! No ens esperem, Crostó! Que per aquí no es veu ningú. El que hem de fer és mirar a deslligar-nos. Si ens han lligat, és que ens vigilen. I ara deuen ser buscar els estris fent-se servir de sopar. I mai m'haguera pensat que serviria pel caldo, jo! Ai, senyor, que s'ha d'arribar a aguantar. No gemeguis més, vinga! No perdem més temps. Mirem d'aixecar-los a veure si s'afluixen les cordes. Em sembla que el que m'he fluixat sóc jo. Tinc la por ficada dintre i se m'ha despenetat el ventre. Ara s'ha cagat. Ai. I jo que em pensava que aquesta fortor era que la cova estava infectada. I tu, riu-te'n. L'he cagada jo i l'has cagada tu. I qui la caga l'ensuma. I m'ensumo que no sortirem d'aquí dintre. Amb aquest tuf que fas, no conto pas que et tirin el caldo, tu. Vinga, no perdem més temps i mirem d'aixecar-nos. Tornem-hi. Bé, i ara què? Saltem i mirem si així s'afluixen les cordes. Va, provem-ho. Apari, sacsejant encara canta més, això no afluixa ni la pula de les teves calces. I què vols que hi faci? Si ja m'arriba mig coixal! Sembla la resclosa del rierol! Vinga, tornem-hi. Ai, tinc el cul que sembla la base del paner de Mantallola. Jo no puc més, ai! Oh, noi, sigui el que sigui, això ha lliscat. Ja som lliures. Marxem ara que podem, marxem, correm! Ai, els nitons negres i banyuts, tal com et deia jo! Ai! Correm! No, sí, però va! Ai, no em cago perquè ja ho havia fet abans! Ai! I la pudor de la teva merda els afecten. Aquests passen de les pudors. Ai! Creia que anàveu. Lloc! No ho notes. Jo crec! O t'han venut. Què diu aquest que ens han venut? Que s'empatolla? No sé, es deu pensar que som un parell de pollastres. Si fos així, tu ja portaries la samfaina. Ara us portarem cap avant. Així no fugireu. Justament avui que hi ha Lucifer per aquí. Oh, sentit! Ha dit en Lucifer! Els nitons són dimonis! Ara sí que estem cuits! Ai! No sé pas què passa, però van molt mal dades. Ai! Vinga, seguiu cap a baix. Cap a baix. Cap a baix, diu. Ai! Però què foten aquests?
què és això? Diria que hem anat a parar a una cova de bojos. Nosaltres sí que ens tornarem bojos si no fugim d'aquí. Saps què? Marxem! Torna! Anem! Ai, més dimonis i aquests són verds! Ai! No tingueu por. No vos farem res. Nosaltres no som dimonis. Ah, no? Doncs què sou? Què coi passa aquí? Nosaltres som nitons. Els dimonis Ai! són aquests. I quina diferència hi ha! Es diuen coses terribles dels nitons! Potser sí, però nosaltres no feim mal a ningú. Són els dimonis que ara surten per aquesta cova que era nostra, els que fan ses bajanades. No entenc clar. Què vols dir? Que aquesta cova és una boca d'infern? D'un temps ençà que els dimonis ixen de les profunditats de l'infern per ací. El lloc és molt amagat i pocs humans se n'han adonat. Nosaltres els hem retingut i els retenim tant com podem perquè no s'escampin per la terra. Però els dimonis són molt forts i les nostres arts amb prou feines els aturen. Què vols dir? Que vosaltres lluiteu contra els dimonis? Feim el que podem, No ho crec. però la nostra màgia és insuficient per fer-los tornar a l'infern. I quina és la vostra màgia? Ja l'heu pogut veure. Nosaltres som 3 nitons que podem adoptar una forma quasi humana durant una temporada. Però els altres nitons, que són milers, són microscòpics i se fiquen dins les orelles dels dimonis, fent-los adormir i fent-los embogir. Però només durant una estoneta. D'eixa manera els anem mantenint a ratlla. Per això heu de marxar de seguida. Això. Aquests aviat es despertaran i els nostres petits germans no podran tornar-nos a fer dormir fins passar una estona. És més, prest vendran més dimonis i no donarem abast. Feia, partiu abans aquests no se despertin. Gràcies, nitons. Des d'ara ja creurem vosaltres, però positivament. I les ovelles? No heu vist per aquí 3 ovelles? No n'hi ha d'ovelles ni per aquí ni per els voltants. Vos han enredat. Nosaltres ho sabem. Què vols dir? Ens han fet venir aquí a aquesta cova expressament? Eixiu. Eixos comencen a despertar-se. Marxem. Marxem i deixem-nos de romanços! Anem, correm! Altra vegada aquests marejos. Els fills de l'infern. Estem tots malalts. Fa una temporada ens creiem per res. Penso que ja sé per què ens passen aquestes coses. Tenim uns enemics dins d'aquesta cova que no els hi sabíem. Què vols dir? Que algú ens ho provoca, tot això? T'ho explicaré tot a Lucifer. Això s'acabarà. On són el parell de minyons que avui ens han fet venir? Veuràs, Lucifer.
Jo t'ho explicaré. No m'has d'explicar res. Jo vaig fer un tracte per 2 milions. I ara ja haurien de ser aquí. És el que et volia dir, Lucifer. S'han escapat. S'han escapat? Berrugues d'un berrugant ben berrugós! Com ha set això, colla d'inútils? Veuràs, quan ja els teníem, ens ha tornat a venir un desmai d'aquests que ens venen sovint des que som per aquests farals. I han aprofitat per marcar. Éssers infernals que es desmaien. Llimacs llimosos carmelluts. Això no ens havia passat mai des de que l'infern és infern. Només ens passa en aquesta cova. Sembla la glossopeda dels banyuts. Ja és brinat perquè ens passa això, Lucifer. Ja sé què és el que ens ho provoca. Digues, de què es tracta? Ni tons, Lucifer, ni tons. Ni tons? Què carai és això? Éssers minúsculs que no havíem detectat. Se'ns fiquen per les orelles i es veuen al nostre enteniment. Com redimonis saps això? Un d'ells ho ha explicat als 2 minyons. Doncs sembla que alguns en algunes èpoques prenen forma quasi humana, però els altres segueixen sent imperceptibles. Gràcies a ells han escapat els 2 nois. Pestes pestilents i postisses? Com podem combatre aquests éssers? Doncs jo em penso que si ens tapem les orelles no se'ns ficaran al cap. I si podem atrapar els 3 grans que han marxat per allà, ens podran explicar moltes més coses. Tens raó. Tapeu-vos les orelles amb el que trobeu. I busqueu i porteu-me aquests éssers. Vinga, llúdrigues infernals, busqueu! I no pareu fins a trobar-los. Sembla que això comença d'anar bé. Si podem desfer-nos d'aquests éssers que ens barren el pas, tindrem oberta una altra boca d'infern per escampar millor la maldat per la terra. Ningú no aturarà els dimonis! I no creu a pare i mare, ha de creure en una pell de cabra. Ja t'ho deia jo, que no ens fiquéssim allà dintre. Se'n diuen coses bones d'allà aquell lloc. Sí, sí. És un lloc per cagar-s'hi de por, com ha fet algú. Ah! No te n'enriguis. Mira, encara porto els calçotets aquí. Han quedat fets un fàstic. Però ara almenys reposo. El meu nas sí que reposa. Era un turment estar allà al teu costat, amb aquella bravada. Gairebé pitjor del que ens volien donar els dimonis. Sort dels nitons. I es carreguen les malifetes que fan els dimonis. Però ara nosaltres sabem que els ditons són bons i ens protegeixen dels dimonis. Els dimonis. Quina mala folla. Mira'l. Mira'l, presonic. Ja fa parada i fonda. Ai. Hòstia. Aquest pas? No conto que arribi a dir la missa del gall a Sant Sebastià. Pues, home, no vindrà pas d'una missa. Avui sol ja ha begut el vi de 100 misses. Quina llufa que porta! Sí, sí. Ell la porta de mam. I no fa gaire que tu la portaves de fems, la llufa. No, va. Potser l'hauríem d'avisar, ara que sabem que hi ha perill, allà al gord dels ditons. No cal. Amb la fortor de vi que fa, ni els dimonis gosaran acostar-s'hi.
Em sembla que avui l'amo Bernat l'ha deixat xumar fort del bot de sota l'escala. L'amo Bernat? Potser li hauríem de demanar explicacions a l'amo Bernat. Serà cert que s'ha inventat l'excusa de les ovelles per fer-nos anar a la cova on ens esperaven els dimonis? Ha! Ha! I que ha acabat de fer entrompitjar a Fra Joanic perquè així, quan passés per allà, no sentir res? Ha! Noi, sembla que tot això va lligant. I tant! Ha! Oi, Què és aquesta fresa? Amaguem-nos, que ve algú. oh, i el Fra Joanic! Deixa'l, ja veurem què passa. Ai. Aquest sembla mort. I els altres dos no els veig enlloc. Ai. Com ho faré? I doncs què passa, tu? Què hi fas fora de la teva cova? I per què gemegues tant? Per fi us trobo. Mos heu d'ajudar. Els dimonis han agafat els dos meus germans. Els torturaran. Els faran explicar la nostra màgia. I se faran els amos de la cova. I tindran una altra eixida per escampar-se pel món. Però què ha passat? No els manteníeu a ratlla fins ara. Com ha estat això? Ara, els dimonis saben que els nostres germans minúsculs se'ls ficaven per les orelles. Alça! I se les han tapades. Alça, Manela! I no hi tenim res a pelar. Alça! Per això han agafat els dos meus germans. Jo m'he pogut escapar. Esclar. Hem de fer alguna cosa. I tant que hem de fer alguna cosa! Fugir per cames! Ara els dimonis podran sortir amb tota la llibertat del món i d'un moment o altre els tindrem tots aquí. Apa! Però no hi ha cap més manera d'aturar els dimonis? Sí. Fent un exorcisme. Un exorca? Ha de ser un humà. Un home quasi sant qui s'encari amb els dimonis i els doni benediccions en llatí. Ha de ser algú que sàpiga parlar llatí. Ell! El Fra Joanic pot ser aquest home. Vaja, m'ho penso, perquè veient l'estat que està, no ho sé pas. El Fra Joanic. No diguis bestieses, Injul! En aquest moment no és un home, és un bot de vi. L'únic dimoni que pot fer aturar el Fra Joanic és el dimoni de la set. Vinga, va, marxem abans que no sigui massa tard. Anem, va. Anem. Si aquest humà sap fer conjurs en llatí, mos pot ajudar. Bueno. Crostó, hem d'ajudar els nitons. Ells ens han ajudat quan estàvem atrapats pels dimonis. Bueno. Però ara és diferent. No crec que hi hagi res a fer. I quan no es pot, no és pena. Va. Vinga, va, mirem de despertar el Fra Joanic. A veure si ens pot ajudar. No, home, no. Vinga, Fra Joanic. No. Fra Joanic. Desperteu-vos, Fra Joanic, desperteu-vos. Em sembla
Jo diria que aquest home ha agafat un col·lapse vinícola. Anem, Marcet, va, anem! Què passa? Bernat, s'ha acabat el... Jo ho crec! Vinga, Fra Joanic! Vinga, Fra Joanic! Desperteu-vos, que us hem de menester! Quinze! I vull veure vi! Mare de Déu, senyor! Mare de Déu, senyor. Va, aixequem-lo com sigui i mirem si s'aguanta. Saps què hauríem de fer? L'hauríem de fotre de cap al torrent. Poder així es desfondirà. Ajuda'm, aixequem-lo. Verge del remei! I aquest home ha de salvar el món! Tornem-lo a aixecar. Fotem-lo de cap al torrent, a veure si així es descendeix. D'alguna manera l'hem de portar. Si aquest vi és bo. Vinga, vinga. Nitó, no sap pescar amb màgia per fer passar les borratxeres? No, contra això som impotents. És una cosa que no coneixem. Vinga, va. Anem-hi de pressa, els dimonis ens guanyaran la partida. Si en aquest món hi ha dos masells, aquests som nosaltres. Sortim d'un perill i ens fotem de cap en un altre. Que Déu ens empari. Joanic, va, sereneu-vos, ja som a la cova. El gat és buit i jo vull veure vi. Aquest home ha agafat una torradora perpètua. No ens podem pas fiar d'ell. Jo és que no entro. No es veu, ni se sent res. Encara deuen ser al fons. Vinga, deixem el Fra Joanic per aquí amagat fins que s'esclareixi una mica i mirarem a poc a veure si trobem on s'amaguen aquests dimonis. Xiples, masells, goserables, això és el que som. Si ens fregeixen, ja ens estarà bé, per burros. Ara ja deus amagar, home. Deixem el Fra Joanic per aquí amagat. Mirem a poc on s'amaguen aquests brètols. Home, va. Mireu la corda amb què ens van lligar. Agafem-la, encara ens pot fer servei. I què en deuen haver fet els meus germans? Quin soroll, amaguem-nos, que ve algú. Per fi hem descobert el misteri d'aquesta cova. I us tenim a vosaltres, els responsables del fet que les forces infernals no poguéssim avançar per aquí. Però el mal guanya sempre!
I ara sereu els primers testimonis en veure com les forces del mal s'escampen per aquestes terres. Després, servireu com a tions per al foc infernal. Ara ja no em caldrà fer més pactes amb ningú per aconseguir els meus plans. Això es mereix un cant desenfrenat i luxuriós dels fills del mal. Canteu! Canteu! L'infern és encès, la caldera ja bull. Mireu quin fum, a l'alem tothom s'alegra i aquí la tripa ja ens bull. Aquesta excitació i efervescència infernal l'escamparem per aquestes terres. Aneu-vos a preparar. S'acosta l'hora del nostre triomf. I vosaltres, cuques infectes, sereu testimonis de la nostra sortida. Dimoni Fristol. Dimoni Fristol. Dimoni Fristol! Què dius res, Lucifer? Tros de merda amb banyes. Torna't a tapar l'orella. Ja saps que és perillós portar les orelles destapades. Sí, però és que amb les orelles tapades no sé què em dius. Ja us he dit que ens hem d'entendre pels moviments de la boca. Encora't a la meva boca. Ah! Lucifer, és que els dimonis ens fot terriblement l'alè. A tots. Tuf tofinejat de 10.000 tofinades. A mi no em faltis el respecte o t'escalofo com un galàpet fastigós. Vigileu-me aquests dos. Vaig a veure si estan a punt els altres. No sé què és pitjor. Si aguantar el mal dels nitons o tenir les orelles tapades i aguantar les ires i la furta de boca de Lucifer. Paciència, Fristol, paciència! La paciència és d'una virtut. Nosaltres en som l'enemic. Deixa'm tornar a tapar l'orella. Crostó, Mitó, escolteu! Calla, boig, que vols que ens enxampi? Que no veus que tenen les orelles tapades, no senten res? Però vosaltres no, escolteu! Digues, què vols? Quan els dimonis no mirin, et llançaré el cap de corda. Agafa-la ferm. Tu, Nitó, sortiràs i cridaràs l'atenció dels dimonis. Quan es llancin a sobre teu, sortirem amb la corda tensada i farem el cercle. I així els tindrem lligats. I tu, Nitó, aprofites per deslligar els teus germans. Això no costa gaire de dir. I com ho saps que sortirà bé? Ara que només n'hi ha 3 és l'hora de provar-ho. Si no ho provem, no ho sabrem. Vinga, prepara't. Ara, té la corda, agafa-la. Ja la tinc, Mestre Santa. Quins nervis, com ens la juguem. No tornis a fer com Suara, Estreny fort les anques. No, tranquil. Si Suara ja ho ha desembotat tot. Va, Nitó, ja pots sortir. Mare de Déu. Ara, Crostó! Ai! Ja està! Marxem! Corre! Què passa aquí? Segueix-los, que no s'escapin! 100.000 claus us caiguin de punta sobre la vostra cap.
Com pot anar bé l'infern, amb pròcies tan inútils com vosaltres. Deies alguna cosa, Lucifer? Només em faltava això. Imbècils com sou des de l'inici dels temps, ara amb les orelles tapades, sou un sordo invàs idiotes. Ara que començaven d'anar bé les coses, deixeu escapar els nostres enemics. Ens han sortit de tras cantó, Lucifer. No sabíem que eren aquí. Ens han sobtat. Més us sobtarà el càstig que us posaré, per no fer gala de la vostra ferotgia infernal i deixar-vos empatxar com tres corcats feixos de tibossos que sou. Gínjol! Gínjol! Gustau! Gustau! On sou? Algú crida fora. Amaguem-nos. Si entren seran nostres. Gínjol! Crustó, sou per aquí! Respongueu, recaraines! On sou? Això és molt fosc. No es deuen pas haver ficat aquí dins. Oh, qui sap? En Gínjol no té por de res. I en Crustó? I en Crustó què? Per això li diuen Crustó, perquè és fort com una crosta de pa. Anem, marxem i no ens emboliquem, que a aquestes hores ja deuen tornar a ser ventallola. No, n'hem d'estar segurs. I si els hi ha passat res? Ja saben que en aquest gorg i aquestes baumes tenen mala anomenada. Sobretot de nit. Jo me'n torno. Ai, fan el de nit, home! Ets un home i no has de tenir por. I si hi ha res, ja hi som nosaltres. I si passa res, el vostre pare em matarà per haver-vos acompanyat. Ell es pensa que som a missa del gall. Ai, mira! Quan t'hem dit de venir has estat d'acord. Ara no et facis enrere. Entrem a fer una ullada aquí dintre. Crustó! Ai, Oi, on ets reconsagrat? Qui ets aquí? El vòmit de 10.000 dracs ennuegats. Ara sou nostres. qui sou vosaltres? Què voleu? Verge del cel! Oh, que en són de lletjos! Ja us ho he dit jo. Això són els nitons. Ni tons ni sons. Nosaltres som dimonis. Diables infernals. Els nitons no ens arriben ni a la sola de les espardenyes. I a nosaltres què ens importa el que sigueu? Hem vingut a buscar els dos minyons. I segur que vosaltres els heu vist. Caram, que gosarada. Et fem poca por els dimonis. Però ja te'n vindrà quan pateixis les penes de l'infern. Aparteu-la del meu davant. A mi no em posa les mans a sobre cap bèstia repugnant com tu. Ai, traieu-me la sobre, que sóc una pedregada! Les banyes inflamades del més banyut dels barrancs. Però quins dimonis tinc a l'infern? Que es deixen estovar per una trista persona. Sort que no ho fem tu. Doncs que sàpigues que hi ha una dita que diu que pot més una persona i un motiu que un dimoni esquiu. Vosaltres proveu de fer-nos res i us en penedireu. Això! Nosaltres sabem com tractar els manyons. A casa tenim vaques i les fem anar de vali. Calleu, noies, calleu. No inventeu més d'aquests éssers. Sembla molt ferestes i ens faran mal. Ai, Gínjol. Tu no t'apartis de mi, no tinguis por i no et passarà res. No sé si riure o plorar. Dues simples persones plantant cara a la mítica ferotgia infernal. Què se n'ha fet d'aquella por als dimonis? D'aquella temença a l'infern? Ens cal tornar a fer una gran campanya per tornar a escampar la por pel món. L'única por que feu és a la canalleta quan no fan bondat. Vaja, ja n'hi ha prou. No tinc els dos minyons, però els tinc a vosaltres. Sereu carn per a triar a l'infern. Lucifer! Lucifer! Dimonis! On sou?
Vaja, qui tenim aquí ara? És el nostre amic. Deu venir a cobrar el que no tenim. Ja li posaré pel clar, jo. Jo conec aquesta veu. És el pare. Però què hi fa aquí? Així que és el vostre pare? Molt millor. Ara sabrà com les gasto. Retireu aquests 3 cap allà, que no es vegin. Ui, no toqueu aquest bailet, home! Que no veieu que té por! Vaja, Lucifer, ja veig que estàs content. Ja deus tenir els 2 minyons. Entra, Bernat, entra, que tindràs una sorpresa. Estàs content perquè els 2 minyons eren joves, Bona llenya pel foc de l'infern. Que em vols de pujar la pata. Bernat, fins ara m'ha servit molt bé. Em feies venir fins a la cova a persones indigents. Gent que no tenien ningú i així no es notava la seva desaparició. Jo et recompensava amb bones anyades a les teves terres. El teu bestiar no estava mai malalt. T'he donat riquesa en els negocis. Sí, he procurat servir-te el millor que he pogut, ja que els dimonis no podíeu sortir de la cova perquè teníeu una malaltia. Quan seré l'home més ric de la comarca, encara et podré servir millor. Havies fet mai cap tracte amb cap dimoni, Bernat? Fins que vaig tractar amb tu, Lucifer, no. La veritat és que n'estic molt satisfet. N'estàs satisfet. T'hem recompensat, I tu te'n fies del dimoni? Els humans no us fieu els uns dels altres i en canvi tu et fies del dimoni? Què vols dir? Què passa? Tu i jo ens entenem bé. Ximple! Més que ximple! Doncs tot això s'ha acabat. Ara ja no et necessito. Els dimonis ja hem trobat remei al nostre mal. Ja podem sortir d'aquesta cova i escampar-nos per aquestes terres. Bé, Lucifer, però suposo que respectaràs el nostre tracte. Sàpigues que un dimoni no respecta res. Ens fem els amos de tot. I la teva masia, que és aquí molt a prop, serà la primera de caure. Però els fills de l'Avern serà com el nostre aperitiu. No, sisplau, Lucifer, no. La meva masia no. És on hi tinc tots els meus béns. La meva família. La teva família? Potser tens 2 filles, tu? Sí, tinc 2 filles. És tota la família que tinc. La meva dona ja va morir fa molt de temps. Vaja. Ja veig que encara et queda una mica d'això que els humans en dieu amor de pare. És que les meves filles són tot el que tinc. Tot el que he fet, ho he fet per elles. I els 2 minyons? No treballaven per a tu? Aquests es veu que tant et feien. Em va costar molt decidir-me a fer-los venir. Poc o molt me'ls apreciava. Eren bons nois, però és que darrerament ja no trobava ningú per enviar-los. Els vaig fer venir per vosaltres. I ara m'ho vols fer pagar, malint-me a mi i als meus! Encara et vols fer el gall? Doncs sàpigues que els 2 minyons se'ns han escapat. Això de moment, perquè els tornarem a enxampar. Doncs mira, me n'alegro que s'us hagin escapat. Això alleuja una mica la meva consciència. Tens consciència i tot. Em pensava que ja no eres humà. No tinc de moment els minyons, però tinc una altra cosa que et rosegarà més la teva consciència. Porteu-me els 3 passarells. No em portes de cap tu ara. Tu mateix ho veuràs. Tindràs una alegria. Que no ho sentiu? Porteu-me els 3 presoners! Maleït sigui el fastigós cuc de la fastigosa orella d'un dimoni! Amb les orelles tapades no senten res!
I vosaltres voleu conquerir el món? Sorts com una tàpia! Des d'allà al fons et mirava la boca, Lucifer. Per les mastegades que feies. M'ha semblat que volies alguna cosa? Buines buides d'un faver. Porteu-me d'una vegada aquells tres. Però què feu vosaltres aquí? Em pensava que éreu a missa! Sí, nosaltres a missa i tu fent pactes amb el dimoni. Ho hem sentit tot, pare. El que has fet és monstruós. I ara, per culpa teva, aquests fastigosos ens han agafat. I en Gínjol i en Crostó, que no sabem on són. Perdoneu-me, filles, jo no em pensava que vosaltres en seríeu víctimes. I a tu què et fa que siguem nosaltres o els dos nois? A la teva avarícia tant li deu fer això. Però que sàpigues que jo he sentit com tu vol pagar el dimoni. I creu-me que me n'alegro. Les teves filles no són pas com tu, Bernat. Tenen la consciència blanca i neta. Faran un bon foc a la pira infernal. No, sisplau, Lucifer, t'ho prego. Si has de cremar algú, crema'm a mi. Jo m'ho mereixo, elles no. Mai m'hauria pensat això de tu, Bernat. Tu que feies venir la gent a cremar, ara vols que et cremem a tu. Ara veig les coses clares, Lucifer. Ara veig la perversitat dels diables. I si vosaltres heu de conquistar el món, m'estimo més morir. Doncs no moriràs. Cremaràs eternament en el foc de l'infern, tu i les teves filles. No, sisplau, t'ho prego, ja que jo et vaig ajudar. Si has de tirar algú al foc, tira'm a mi. Elles són innocents. A un dimoni no li preguis, que l'ofens. Cremareu tots junts en el foc etern. Dimonis, obriu la boca de l'infern. Perdoneu-me, filles, perdoneu-me. Això és culpa meva. Et perdonem, pare, ja que a la fi t'has adonat de la teva ceguera. Aniràs a l'infern, però penedit. Jo no he culpa aquí amb tot això. Aniré a l'infern i encara seguim pecat i fet. Ai, no tinguis por, Calderit. Abraça't a mi. No hem pogut cremar de passió a la terra, però cremarem junts a l'infern. Empenyeu-los cap a dintre, que cremin. L'infern necessita llenya. A cremar! Maleeixo, Lucifer, et maleeixo. M'estimo més cremar que servir-te. Maleir el dimoni és com pixar-te al mar. Amb les flamarades dels vostres cossos, cremarem la teva masia. Vinga, cap a dintre! Atureu-vos, dimonis, atureu-vos! En nom de Déu, us mano que us atureu. Aquí no fem res en nom de Déu. Tu també cremaràs amb els altres. Ha! Enrere, dimonis, enrere! No coneixeu aquest símbol? Treu això d'aquí. Aparta-ho, que ens crema la vista. Quedeu-vos al meu darrere. Mireu aquesta creu, dimonis. Contra ella no hi podreu res. Torneu a l'infern. Aquest símbol ens paralitza, però no ens farà moure d'aquí. Per fer-los enrere, calen les paraules en llatí, però les ha de dir el frare, Desperteu-lo com sigui. Porteu-lo cap aquí. Flaçonit, correu, desperteu-vos que necessitem el vostre ajut. Què passa aquí? Deixeu-me dormir. Vinga, Fra Joanic, agafeu aquesta creu, veniu aquests dimonis. Aviam si així ho deixondiu. Què passa? Què és tot això? Vinga, Fra Joanic, veniu aquests dimonis, veniu-los o passarem magre. Dimonis? Què ens fan aquí? Jo me pas! Vinga, veniu-los, Fra Joanic, beneïu-los. Agafeu la creu, veniu-los o anireu a l'infern. Sí, i allà no hi ha vi. Jo no me'n recordo! Tinc el cap molt espès! Vinga, d'una vegada, vinga! Beneïu-los! Beneïu-los! Pagem Dominum Nostrum! Jesu Christum, Pater, Filius i Spiritus Sanctus! Acosteu-los la creu. Aneu repetint les paraules, Maleït en
esteu vençut, ara com puguem tornarem. La creu! Tira-li la creu! Per què ha quedat tapada aquesta boca de l'infern? Ara tornem a ser lliures! Visca! Som lliures! Ja ha tornat a quedar dormit. Home, no, ara s'ha desmaiat de por. Oh, gràcies a ell mos hem salvat. Tirant la creu en aquesta boca d'infern. Ja mai més hi tornaran a sortir els dimonis. Filles, us torno a demanar perdó. Tots vosaltres, si és que em podeu perdonar. Gínjol, Crostó, us vaig fer venir per ser carn de l'infern. Ja ho hem sentit tot, Bernat. Mentre els dimonis ens buscaven al fons de la cova, nosaltres érem aquí amagats escoltant. Tot va començar perquè un dia, per tafaneria, vaig entrar en aquesta cova. I se m'aparegué Lucifer. I em va temptar. I jo vaig caure a l'esquer dels diners i de les riqueses. I quan més en tenia, més en volia. I el dimoni demanava i demanava cada vegada més. Però ara n'esteu penedit de cor. I tots us perdonem, no hi penseu més. Sí que hi penso. I per refer una mica tot el mal que he fet, repartiré totes les meves riqueses amb tots aquests pobres. Aquest gest t'honora, pare. Ara estem orgulloses de tu. Sí, pare. La vida ens l'hem de guanyar treballant i el mas Ventallola tampoc s'hi està tan malament. Oi, Galderic? Sí, és que sí. Tot i que encara estic una mica espantat. Sort que tu ets valenta i m'has emparat en aquests moments tan crítics. Ets una gran dona. Ai, Galderic! Ai, quin cuc més cuc! El meu cuc espanta-li! I ara no tingues por de res, eh? Jo seré el teu àngel de la guarda. Em sembla que m'acabo de lliurar de la ferotge persecució femenina de les últimes setmanes. Alabat sigui Déu! Bé, ja veig que en Galderic i la Cisca s'han aparellat. Jo dono el meu consentiment en Gínjol i la Margarita. Alça, Manel! Ja sé que s'estimen. Tu, que sigueu feliços tots quatre! Apa! Gràcies, pare, gràcies! Uf! Som les d'alegria! Uf! Ara sí que puc respirar tranquil. Res no fa perillar la meva autonomia. Jo també sóc feliç. Ai! Quina dormida que he fet! He tingut un somni esgarrifós. He somiat amb el dimoni. Però què hi faig aquí? Jo hauria de ser Sant Sebastià. Em perdré l'àpat de la nit de Nadal. Em sembla que aquest àpat ja el veu perdut fa estona. Però miri, jo el convido al dinar de Nadal aquí dalt a Ventallola. Però quina hora és? Tan de pressa ha passat l'estona, eh? Si fa un moment que he marxat de casa vostra, eh? I què hi faig en aquesta cova, eh? Ai, aquests, qui són aquests? No friseu, fra Jonic, ja us ho explicarem tot. I doncs, la por que sentia per vosaltres s'ha transformat en agraïment i amistat. Els humans us devem una disculpa per carregar-vos a vosaltres les malifetes que feien els dimonis. I a més, tenim un deute moral amb vosaltres per haver evitat que els dimonis s'escampessin per aquestes rodalies.
Gràcies, amics. Als nitons també mos agraden les lloances, però tots vosaltres teniu una part molt important en la desaparició dels dimonis. La gent d'aquestes contrades té un alt concepte de vosaltres, però quan expliquem a tothom el que heu fet, la gent canviarà de parer. Si ens voleu mostrar el vostre agraïment, us preguem que no parleu de tot això que ha passat. Als nitons ens agrada més l'anonimat. Preferim que els humans ens tinguin per una llegenda. Bé, si aquest és el vostre desig, el complirem, però la gent no us ho podrà agrair mai. Quan vegeu qualcú un poc endormiscat, penseu en els nitons, només això. Mira, sento tanta alegria que em posaria a cantar. La nit anada és per fer-ho. Doncs uns nitonets que han sortit de la larva i s'estan transmutant cap al nostre aspecte, us faran el ball dels nitons. Oh! Veieu que bonic. Mira, quina nitonada més maca! Me n'alegro perquè sereu més colla de nitons grans. Idò, no t'ho creguis, perquè a mida com qualcuns dels petits se tornen grans, els que ja hem estat durant una temporada grans, mos tornem a tornar microscòpics. I així, durant els anys, anem fent el relleu. Esclar. Així, tampoc us diferencieu tant de les persones. Quan uns la dinyen, els substitueix la canalla. Nosaltres, amb 3 de grans que vellin la cova, en tenim prou. Ens trobem millor quan som microscòpics i petits. Els humans, encara que vulgueu ser grans, també es queda dintre una bona part d'infants. Bé, nosaltres marxem, nitons. Serem els únics humans que tindrem un bon record de vosaltres. I tant. Haurà estat una nit anal inoblidable. L'únic que em sap greu és no haver anat a missa del gall. Cantar les matines, anar a adorar Jesús infant. Des de petit que hi havia anat sempre. Doncs mira, amb això els nitons podem complaure el teu desig. Ah, sí? I com? De quina manera? Entre els nostres escassos poders tenim el de fer aparèixer miratges. Coses que han passat en el temps i que durant segles i segles hem retingut en la nostra memòria. No entenc pas res del que m'expliques. Ja haveu vist que els nitons estem entaforats en coves. Doncs també hi érem a la cova de Betlem. I sabem
com va passar el naixement de Jesucrist. I ara us el podem mostrar. No em facis sortir la foto ara, Bon frare, ajudeu-nos. Torneu a dir les vostres benediccions. Però jo encara no sé pas què hi faig aquí. Quin dimoni d'embolic! Mare meva! Sembla el soroll d'una tramuntanada! Calla, no els desconcentris. Va, Fra Joanic, ajudeu-los.